És que ja t'ho dic, hem canviat de camí. Fem recte? Pues vinga. Bueno, no hemos podido hablar con esta gente que acabo de conocer, que son tan simpáticos y tan agradables todos ellos, porque creo que hay una necesidad en Tarragona de preservar los espacios naturales y los espacios verdes, que es una de las bonitas cosas que tenemos en Tarragona y que no tenemos que perder nunca. Por eso mismo vamos a apoyar todos salvar la Budellera y todos los espacios naturales que tiene Tarragona. Muchas gracias y espero que vengáis mucho más. Porque lo hemos conseguido. Adéu. Un lloc bonic per vindre amb la família, per vindre amb els amics. És un espai que s'ha de conservar, no pot ser que ara vulguin construir un complex d'edificis a la Budellera i trencar aquest cercle que s'ha muntat al redor de Tarragona, que és un cercle verd per poder vindre a fer passejades i disfrutar de la natura. És que si no, al final en què ens quedarem? Amb un bosc d'edificis? No estic conforme. Gràcies, Ian. Va. Qui ho té? No hi ha el manifest. Ho expliquem. Explica, sí. Ho explico jo? Sí, va. Vinga, va. Vale. Atenció, Estem aquí, és la 7a caminada reivindicativa que es fa. Anteriorment ens acompanyava fins i tot l'Ajuntament i perquè demanàvem coses simples com la connexió dels barris de Ponent que estiguessin connectats socialment i ecològicament a l'Anella Verda, que seria des del riu Francolí passant fins a arribar a les Terres del Gaià. Aquesta connectivitat és molt important perquè indica també la salut de la població, de les persones. Necessitem la renovació d'oxigen i estem aquí al costat del Pont del Diable i si mirem cap allà estem al costat de les petroquímiques. Vull dir que és una cosa bastant important per la salut de les persones. Llavors, la problemàtica d'aquests espais és quan queden aïllats i no estan connectats, sigui per la gent dels barris, socialment i culturalment, com per la fauna i la flora, que necessiten aquestes connexions perquè estan dividides per les infraestructures, seguint vies del tren, carreteres, autopistes, autovies, i aquí com no ha hagut cultura de fer ecoductes i no s'ha mirat mai aquesta connectivitat, doncs tenim un problema bastant greu perquè s'ha anat construint en els petits connectors que ens quedaven encara. Per exemple, a la platja llarga, tot el que és el fons marí ha d'estar connectat amb la part interior, o sigui, amb els boscos. Llavors, ara veiem el problema de que sí, que vam aconseguir que a la platja llarga no fessin un passeig marítim i no fessin 1.000 cases, però aquelles cases les van ficar a la Budellera, on volien fer inicialment 6.000 cases, edificis, i ara són uns 4.000 i sempre, i dintre de X temps, doncs seran... Vull dir que no saben fer una altra mena de política i d'urbanisme i no cuiden el territori en aquest sentit. I per això estem aquí, per reivindicar també aquesta connectivitat ecològica i social que necessitem tant els barris com la fauna i la flora i els bioindicadors que ens indiquen la salut de tots. Una mica és això. ¿Sí? Vale. ¿Qué te parece esta caminada reivindicativa? ¿Por qué te ha llamado la atención venir a esta caminada sèptima? Bueno, pues por hacer ejercicio principalmente. Que directament, sí. Doncs mira, estic aquí perquè hi ha una caminada per l'Anella Verda de Tarragona i bueno, bàsicament perquè m'agradaria que es mantinguera i es potenciara aquesta zona verda que està tan a prop de la ciutat i tan accessible. I bueno, encara es podria fer més accessible per a tots i que la gent pugui gaudir i sortir de la ciutat de vegades. Gràcies. Que l'Anella Verda sigui protegida i es faci un parc natural perquè no sigui en perill cada vegada que canvia la junta de l'Ajuntament, perquè està clar que l'Ajuntament es vol vener aquests espais públics per a
omplir les seves butxaques i a costa de totes nosaltres. característiques úniques i amb espècies de flores protegides i una zona estratègica per a la continuïtat biològica de la zona litoral amb l'anella verda. Un macroprojecte urbanístic que afectaria gran part del territori comprès entre les instal·lacions del club gimnàstic, la urbanització de Cala Romana i de Boscos i el front de la platja Llarga i l'A7. Transparència. El projecte urbanístic de la Budellera va ser dissenyat en els temps del totxo, quan el creixement no tenia fi ni aturador. Malauradament, no s'aprecia prou sensibilitat ambiental en el govern municipal de Tarragona per adaptar-se als nous temps. Es detecta massa ànsia per aprovar plans urbanístics sensibles abans que l'anunciada nova llei d'urbanisme catalana o noves directives europees els obliguin a replantejar res. Un altre urbanisme a Tarragona és possible. Un urbanisme modern, un desenvolupament sostenible, empàtic amb l'entorn natural i d'acord amb la voluntat dels ciutadans i les necessitats socials reals de tothom. Una ciutat més amable, més accessible, amb més qualitat ambiental i de vida, pensada pels i per als tarragonins i tarragonines. Volem que es protegeixi i es gestioni adequadament ambientalment tot l'entorn de l'anella verda, el pulmó verd de Tarragona, totes les zones verdes, incloses o no en sòl urbà. És de lògica ambiental, paisatgística, social i urbanística que s'incloguin com a espais conformants a la pròpia anella verda i que se'n promogui l'agrupament i la connexió. Reconstruïm, rehabilitem i reciclem cases i barris. Millorem el centre i el comerç a la ciutat. Assegurem la connectivitat ecològica i social. Conservem la nostra flora mediterrània i la fauna litorals. Preservem les darreres platges naturals i el paisatge costaner, el verd i el blau. Moltes gràcies.
¡Darse las manos! Ahora se pone. Caminada reivindicativa després de la novena cadena humana per a reivindicar la importància dels espais verds que són al voltant de Tarragona, la importància de l'anella verda i per a que els tarragonins i les tarragonines s'adonen que aquest és un patrimoni de tots i de totes i és un bé que cal preservar, conservar i protegir.